classificats per la final de patinatge artístic. No tot era físic ni mental, també era sentimental. Tu i jo festejàvem i representàvem Espanya a l'Olimpiada d'hivern del Canadà. Abans de sortir tu vares dir te casaries amb jo i vaig contestar avui mos casam si guanyem la medalla d'or. En sincronia i a màxima velocitat te'n vas a l'aire amb una força increïble i a punt de caure tallaf. Te fas la morta i jo vaig alerta. Feim una curva oberta, agafa energia i t'aixec només amb una mà. Fas una gràcia de ballarina a la punta dels patins, sona un redoble de bateria i feim com qui discutir. En el jurat se creuen mirades, crec que els ha agradat. Feim una xura d'estàtua final, mirant el sòtil, rient i alenant. Ballam aquesta melodia moderna a una pista de gel de Calgary 88. Ja sona la cançó per megafonia. Atlantis is calling, SOS for love. Els locutors repassen que Rússia va treure un 9,5. Els favorits eren suecs i tenien just un 9,75. Aixequen les taules i tots mos posen un 10. Vens cap a jo, m'abraces i plores i me tropitges un peu. Li demanam a un jutge de pista si mos vol casar. Ell és en directe i ho televisen a tots els 5 continents. Damunt el pòdium amb la medalla